que he vist alguna coseta, que els reixos és que han sigut molt bons, perquè jo sé que tot el món, tota la ciutadania de Vila-real ha sigut molt bona, té molta paciència i sé que és important aquesta festa de reixos que hem passat i esperem que el 2023 no ens porti cap notícia dolenta, encara que sempre poden passar cosetes. Bueno, com a regidora de Cultura i en nom del senyor alcalde de José Benlloc, agraïm com no pot ser d'una altra manera, a Juanjo Clemente tot aquest treball i al seu equip, tot el treball que estan fent per a mantenir viva la tradició del nostre poble, la cultura, contant en la revista tots els mesos allò que està passant i, com no, buscant, bussejant i descobrint-nos a persones del nostre poble que potser passen desapercebudes i que la seva trajectòria val la pena reconèixer i que servisquen d'exemple. L'Ajuntament de Vila-real, aquesta aliança que té en la societat civil, se fa palent així, en esta, justament tot el treball de la revista Poble, de Juanjo Clemente i de tot el seu equip, perquè nosaltres no podríem aplegar a agrair a totes les persones que estan fent de la ciutat el que som i que bueno, pues gràcies a aquest treball de formigueta que estan fent pues, podem aplegar a tindre un any més aquesta gala dels Premis Poble, que serà ja la 23 edició, només 23 anys, portant-nos, sempre sorprenent-nos en el seu espectacle i sobretot en els guardonats i guardonats que sempre ens sorprenen. Així doncs, pues, no queda més que com a regidora tornar a donar les gràcies i que tenim una cita el 10 de febrer a les 20 hores en l'Auditori Rafael Beltrán Moner. Allí podrem gaudir d'aquest espectacle que ens ha preparat i sobretot de conèixer les persones que ara Juanjo es desvelarà. Així que, Juanjo, te deixo la paraula. Gràcies, regidora de Cultura, Rosario Royo. Com sempre, en aquestes dates tenim el plaer d'anunciar-los el lliurament dels Premis Poble. Un any més continuem fidels amb la nostra gran cita amb la cultura i amb l'homenatge als vilarrelencs. I ho volem fer en un acte que arribi a tots els llocs i a totes les persones. Per això, la gala també es podrà veure en directe per streaming per a aquells que vulguin gaudir-la des de casa i a més estarà en la web durant tot l'any. L'esdeveniment comptarà amb la participació del mag Alexander, dels donzainers i tabaleters de Vila-real, el grup de danses El Roser i la coral Sant Jaume. També comptarem amb un medley amb música del insigne guitarrista Francesc Tàrrega, que serà interpretat pel violoncel·lista Alfons Rochera Morales, considerat ja una gran promesa pel seu gran sentit interpretatiu, que estarà acompanyat per Roberto Moussinho i amb la magnífica dansa de Clara Torres en un particular passeig per Vila-real gràcies a les imatges d'Álvaro Beltrán. La recuperació d'obres en aquesta edició comptarà a càrrec dels cors escolars del Botànic al Duc, coordinat per Anna Pitar i Ignasi Ferrando, i el Concepción Arenal, coordinat per Sergi Andreu i Nadia Alegre, amb la música de José Vicente Broc a la llaüt, Santiago Campos i Francisco Ruiz a les guitarres i Sergi Andreu a la bandura. Tot un espectacle que compta amb els arranjaments del mestre Rafael Beltrán Moner. Així, la primera iniciativa de reconèixer a la nostra gent, els Premis Poble, arriben un any més precisament per a complir amb la cultura, amb la tradició, amb la ciutat i per a otorgar un reconeixement a la gent de Vila-real i als col·lectius i entitats que es distingueixen pels seus èxits i també per les seves aportacions a la vida col·lectiva i al municipi. En aquest any els guardonats són Pasqual Canós Cotolí. Es tracta d'un avançat a la seva època com a il·lustrador i dissenyador. És pioner en el disseny ceràmic industrial. Va constituir un punt d'inflexió en el sector ceràmic. El vilarrelenc
espacio para la serigrafía aplicada, la decoración de la cerámica industrial. Va a apostar por la conversión del revestiment sanitari per a donar-li un valor decoratiu i de disseny. Ha fet més de 8.000 dissenys ceràmics i nombrosos dibuixos per a publicitats, revistes i marques de taronges. I ha pintat més de 250 llençols en plomín. Alumne de Román Catalán i Jimeno Barón. Ha treballat per a grans agències publicitàries del país, sempre a la vanguardia. A més, destaca la seva trajectòria com a artista en pintura. Ha estat mereixedor d'importants reconeixements com el Premi Nacional de Disseny de l'Institut de Promoció Industrial o el millor dissenyador de l'Encontre de Dissenyadors Professionals. L'altra guanyadora és Maria Pilar Chajón Jordà, per la seva magnífica trajectòria com a investigadora en l'aprenentatge de l'anglès com a tercera llengua. La doctora i professora titular de l'UGI de Sociolingüística de Llengua Anglesa, investigadora del grup de lingüística aplicada a l'ensenyament, és una de les expertes més ben valorades d'Europa. Ha sigut la primera espanyola electa en presidir l'Associació Internacional de Multilingüisme, entitat que compta amb nombrosos científics de reconegut prestigi internacional, procedents d'universitats i centres d'investigació de tot el món. A més, ha dirigit nombrosos projectes i tesis doctorals sobre la competència pràctica en multilingües i el vincle entre els xiquets i el seu desenvolupament. És membre de l'Agència Nacional d'Avaluació i Prospectiva d'Espanya, Finlàndia, Àustria i Noruega. D'altra banda, cal destacar també que forma part del Consell Editorial de les revistes científiques més ben valorades del món. L'altre guardonat és Cristian Pardo Nacho, per ser el primer arxiver valencià i vilarrelent que treballa a l'arxiu de la noblesa de Toledo i el primer en accedir i ocupar-se de tota la documentació escrita en valencià, perquè tot i la seva joventut és funcionari de carrera del Ministeri de Cultura i Esport, màster en arxivística i en història moderna. Compta amb una maduresa i experiència professional que el converteix en un investigador referent en tot el país. El doctor en Geografia i Història, amb excel·lent cum laude, és l'impulsor de defensar totes les llengües oficials en l'Arxiu Nacional. És un gran estudiós de la història agrària i són especialment reveladors els seus descobriments en torn de la sud i les més importants infraestructures hidràuliques del país. Enhorabona, per tant, a Pasqual Canós Cotolí. Enhorabona, Maria Pilar Chajón Jordà. Enhorabona, Cristian Pardo Nache. Enhorabona, en definitiva, a Vila-real per tenir gent de la qualitat humana, professional i social com la que tenim. Tenim, com deia la regidora, una cita el 10 de febrer a les 20 hores a l'Auditori, o en directe des de les seues llars mitjançant l'estreaming Poble Televisió. Gràcies a l'Ajuntament, gràcies també a tots els que fan possible aquest esdeveniment i a tots vostès per difondre els 23 Premis Poble. Pues, moltes gràcies, Juanjo. De veritat que escoltant els tres guardonats, tots guardonats i la guardonada, sempre és un plaer, no? És un plaer veure aquestes trajectòries que fan que Vila-real pues, destaque per la seva qualitat de les persones. Així que jo me sume a la felicitació de Pasqual Canós, de la Maria Pilar Chajón i de Cristian Reverter, que per a mi és un... Bueno, sempre com a regidora crec que és una de les coses més boniques que tenim. Així que poder estar a prop d'aquestes persones i agrair-les el seu treball. Així que, com ha dit Juanjo, tenim una cita el 10 de febrer, que segur que con tot l'espectacle ens ha de gaudir i bueno, pues, és important estar acompanyant a aquestes persones i valorar tot aquest treball. ¿Teniu alguna pregunta? ¿Voleu fer algo que crec que Juanjo va explicar molt bé? Però si teniu alguna pregunta...
importante de que crec que ha explicat molt bé com, tots els currículums i poquet a poquet també. Suposo que en la revista Poble podran ahir gaudir de tot el seu currículum. Així que, pues una vegada més, donen les gràcies a tot per tot aquest treball.